Evidentment, Liverpool reivindica el seu passat beatlemaníac, però també és una ciutat que aposta amb molta força per la música del futur. Una de les proves és aquest edifici, seu del LIPA, una importantíssima escola de música i arts escèniques fundada pel mateix Paul McCartney. Avui a l'UPS compartim un dia de classes amb la Núria, una noia valenciana que estudia aquí mateix, al LIPA. El Liverpool Institute of Performing Arts es va inaugurar l'any 1996 amb la presència de Paul McCartney i la reina d'Anglaterra. McCartney és l'impulsor d'aquesta escola d'ensenyament superior on es graduen tota mena de professionals relacionats amb el món de les arts escèniques i l'entreteniment, des de músics, ballarins i actors fins a productors, mànagers, tècnics o escenògrafs. LIPA és un signe d'identitat de Liverpool. Per començar, el majestuós edifici del segle XIX va ser en el seu dia el col·legi de Paul McCartney. Hi ha moltíssima competència per poder estudiar al LIPA i el 30% de l'alumnat és estranger. Una d'aquestes estudiants és la Núria, una jove actriu valenciana que estudia interpretació. Ens convida a acompanyar-la fins al pati de l'escola on McCartney jugava de petit. Com et vas assabentar que existia el LIPA? Pues vaig veure una entrevista del Paul McCartney a la tele i vaig pensar que aquesta és la meva escola. Pots fer dansa, música, interpretació, tota la mateixa volta. En Espanya, si vols, tens que anar a tres acadèmies distintes, ja tens tot en el mateix lloc. Després, si tens un projecte al cap, te donen l'oportunitat de ficar-ho en pràctica. I que no vius una bombolla, vull dir, ja estàs un poc dins del món professional, treballant amb molta gent, en gent d'escenografia, de vestuari, i això et dona l'oportunitat de fer un poc la idea de lo que és el món real. La Núria s'ofereix per fer-nos una visita guiada pels passadissos del LIPA, plens d'activitat 24 hores al dia. Ja sos la cantina. Sí. Jo sóc el tàper més. Jo lo de sobre el dinar anglès encara no m'he fet. Ah, mira, teniu un escenari. I sou molts per classe? A la meva érem som 13 i una xica, no, érem 14, però una se l'ha de deixar la segona setmana perquè veia que era moltíssima pressió per a ella. Quines classes fas? Quins horaris i quins tipus d'assignatura fas? Faig de tot, faig dansa des de ballet, teatre musical, jazz, després faig canto, interpretació a través de la cançó, interpretació, Shakespeare fem moltíssim. Clar, home, clar, estàs a Anglaterra. I això és la llibreria. Partitures del que vulguis, de pop, de teatre musical, de rock, el que siga, i així tens una quantitat de CDs. Perquè n'hi ha classes que diuen això, per a demà teniu que portar una cançó d'aquest estil i pues, ja busqueu un pianista del departament de música i la porteu i a la cantar. Però mira, és que n'hi ha música d'hasta... Ja de les espais civils, les partitures de les espais civils. Si volem anar a veure les aules de música... Una banda tenim així. Perquè aquí què és el que més demanda la gent? Venen a estudiar més música? Per això de Paul McCartney jo crec que és... Encara que interpretació està cada volta donant-se més a conèixer-se, però... Però música tira molt, no? Sí. Fins a quin punt Paul McCartney està present a l'escola? Està un poc omnipotent. Sí? És com un... Està, però no està. Pues està el dia de la graduació, sí que ve i te dona el diploma. Pues suposa que vindrà algun dia a donar una xarla. Jo conec a Ringo. Coneix el Ringo? Sí, es van portar alguns estudiants del LIPA a veure un concert d'ahir. Molt de prop i va ser una passada. S'enrotlla molt en la gent. Que bo. Com valores de moment la teva experiència? Estàs aprenent tot el que pensaves que aprendries o més? Jo crec que més del que pensava. De fet, volia quedar-me només un any i estigui a plantejar-me quedar-me tres més. Perquè el que és Anglaterra no m'atrau, però el que és l'escola i l'ambient i l'experiència és una canya. Són estudiants del diploma de música, de pop music. I què fan, producció musical? Ah, els ensenyen els amplificadors. Sí. A banda de música fan... També fan management, és un curs molt complet. Núria, jo he quedat amb l'Arthur. Arthur. El coneixes? Clar. És que és un home que va viure 15 anys en Espanya. Sí. I clar, parla català i tot. A lo millor estan els estudis de gravació que estan cap allà. Doncs tu tens classe de dansa. Sí. Doncs vaig a parlar amb l'Arthur i després ens veiem. Perfecte. Sembla bé? Vinga. Després. Vinga. Vinga, guapa. Adéu. Adéu. L'Arthur Berenstain, el tiet Arthur, com li diuen els estudiants, és professor del LIPA des del primer dia que va obrir les portes ara fa 12 anys. El trobo en un impressionant estudi de gravació. Això és l'estudi George Martin. El George Martin, sí, dedicat al senyor productor de los Beatles. El món de l'espectacle, sobretot, i el món de la música en concret, són mons molt competitius. Sí. Com prepareu els futurs professionals? Hi ha tres coses.
Una és la disciplina, l'altra cosa és el context. L'alumne ha d'estar una mica conscient del que passa en el món, una mica de reality check, que es diu en anglès. I la tercera cosa és el desenvolupament d'un sentit de professional, que són professionals, que no són bohemis, que això és una professió, és una vocació, i s'ha de muntar i portar com si fos un negoci. I a qui se li acut la idea de fer un institut per ensenyar tot tipus de disciplines relacionat amb el món artístic? Això s'inspira en la pel·lícula de Fama. Ah, Fama? Clarament. La referència a Fama no té res d'anecdòtic. De fet, el mateix director de la pel·lícula, Alan Parker, es va convertir en un dels primers padrins i promotors de l'escola. A banda del professorat d'aquí, teniu de tant en tant professors il·lustres. Tenim un espai reservat per el que diem masterclasses, i cada divendres ve un professional a impartir, compartir la seva experiència amb els alumnes. Hem tingut George Martin, Paul McCartney, Mark Knopfler, Lou Reed... Quin paper juga Paul McCartney en el projecte de l'IPA? Clau. Sí. De fet, l'escola és... Era la seva escola, vaja. La seva escola, de petit. I es va implicar posant el nom. S'ha fet un compromís també econòmic, financer, amb el projecte. Ve cada any a la graduació, ve a donar classes... En fi, està molt implicat. Escolta'm, i ara hi ha algun músic o algun artista que ara estigui començant a consolidar-se, per exemple, que ja sigui una mica conegut i que hagi estat alumne vostre d'aquí de l'IPA? Sandy Tom, que ha tingut molt d'èxit, s'ha firmat un contracte discogràfic molt, molt important. A Catalunya i a Espanya hi ha gent com Manu Guix, com... Manu Guix va ser alumne vostre? Va ser alumne aquí de l'IPA. Mariona Castió, que em sembla que tothom el conec ja de Mamma Mia. Sí. Wombats també, els tres són... Van ser alumnes teus també? Els tres. Els tres, sí, sí. M'acomiado de l'Arthur i miro de trobar les aules de dansa on la Núria deu estar fent classe. Aquí al l'IPA l'ensenyament és interdisciplinar. Per això la Núria, que estudia interpretació, també cursa assignatures de música i de dansa. Avui treballa en un exercici d'un coreògraf dels anys 40. La Núria demana per sortir una mica abans. Col·labora amb alumnes de tercer d'interpretació i demà mateix estrenen una obra a l'auditori de Paul McCartney. Avui és el dia de l'assaig general. I thought she'd have to ask. I know. I'll eat in the village. They can't do anything to us. We didn't ask him to come. I'll give him some food to take with him. And if he's caught, he can say he stole it. What happened? What did they say? I don't know. I didn't listen. They were just soldiers, no rank. We must get rid of him quick. L'assaig ha anat molt bé. Satisfets, la Núria i els seus amics em porten fins a un dels pubs més antics de Liverpool. Tot i que estudiar a l'IPA és molt absorbent, les reunions al pub o a les bitlles són sagrades pels alumnes. És una bona ciutat per viure a Liverpool. Jo crec que sí, és estudiant total. O sigui, sempre n'hi ha marxa, posi així un dilluns, un dimarts, quan vull, que sempre n'hi ha marxa. Sí, a mi sí que m'agrada. Ara, molt de Beatles, estem ja dels Beatles, sí? Fins a sí. I la gent jove quina percepció té dels Beatles? Els hi agraden o... Idolatrats, sí, res. De fet, molts dels estudiants del l'IPA sí que tenen aquest estil de música o volen ser un poc com ells. I al marge dels Beatles, Liverpool és una ciutat amb molt bagatge musical. Això al marge de la Beatlemania també es nota? Tres voltes a la setmana en moltíssims pubs n'hi ha el que es diu micròfon obert, que tu tens una cançó o és cantautor o el que vulguis, pots anar ahir, demanes permís al pub i et deixen l'escenari tot per a tu, per a tocar. Diuen que els liverpoolencs tenen molt sentit de l'humor, que són sí, una gent com... Són un poc com Andalusia d'Espanya. Sí? La forma de parlar, la forma de ser, jo crec que sí. De fet, quan vaig arribar jo vaig dir, això no és l'anglès, són diferents. I això de que són tancats, sí que són... Pues sí que n'hi ha alguns, però jo... Cada volta que es vas conèixer crec que són noves i són bona gent. Acabem el dia brindant per l'estrena de demà i pel futur prometedor de tots els estudiants del l'IPA.